Les catifes de Corpus inicien la programació de la Fira de la Rosa 2023 a Roses. Dijous al matí al carrer Doctor Pi i Sunyer s'ha omplert de catifes confeccionades pels comerciants i entitats locals amb un tema central, els ocells de l'Empordà. Aquests treballs artístics elaborats amb pètals de flors i altres materials com serradures de colors, escorça o taps de suro acompanyen els vianants en un passeig ple de colors i alegria. Així ens ho explica la Lídia Seguer, comerciant que ha participat en l'elaboració de les catifes. A nosaltres ens agrada fer un tema una mica unificat i aquest any vam decidir el tema dels ocells. És una mica de fantasia, però també hem pensat en reflexar els ocells que tenim aquí a la terra. Tenim gavines de la badia, tenim cigonyes que niden als aiguamolls. Amb aquesta activitat s'inicia oficialment la Fira de la Rosa 2023, que transforma Roses en un espectacle de flors, animació, espectacles i gastronomia fins diumenge 11 de juny. Així ens ho explica el regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Roses, Fèlix Llorenç. Bé, a part d'espais decorats que la gent podrà veure pels carrers del poble, alguns que ja van començar ahir i altres que avui divendres s'acabaran de muntar, també hi haurà activitat al carrer, activitat lúdica, des de pallassos, màgia, acrobàcies, de tot el cap de setmana al carrer, per tots els públics, tant per més petits com per més grans, tallers infantils, per més petits de la casa. A la tarda vespre hi haurà tastets amb música en directe per acabar el dia i que la gent pugui fer un tastet, una copa de vi, tot escoltant bona música. I bé, com veieu, és activitat sempre al carrer, que la gent pugui gaudir del bon temps que fa sempre aquesta època i pugui passar-s'ho bé amb la seva família. La Fira de la Rosa 2023 a Roses promet ser una experiència vibrant i plena de bellesa, aromes i sabors, convidant a tots els visitants a submergir-se en aquesta festa de la naturalesa i també de la cultura.